faci? Una coseta de color vermell. No, amor, mă vândesc cu asta, mă țin aquí, Hugo. Hai, că poți să, digues. El fil, no. De color vermell. Digues, Sergi? Samaleta. Molt bé, Sergi, xoca-la. Molt bé. Samaleta, la veus? Allà dalt. Molt bé, Sergi, ara tu has de pensar. Nen, mira qualque coseta. Mira qualque coseta. Què veus? Quina coseta és? De color gris, que pot ser? Aixecam els braç. Què dius? Allò. A veure. És la porta. No. De color gris. Mireu bé, mireu bé. És Hugo. Sergi, és Hugo. És la camiseta de Hugo. No. Mos ha donat una pista molt important. És una cosa que està per allà. De color gris. A veure, man, mirem. Què és? Tens pipí? Comença per R. Què passa? És igual, no passa res. És una cosa que hi ha damunt la taula. Una cosa que hi ha damunt la taula de color gris.